Es podria dir que estic farta de perdre, tot i que més bé el meu cor és el que eligeix aquest procedir. Vull dir, estimar, patir, entregar-se al mindundi a ton que no sap elegir. No cuidar-me, insultar-me, no imaginar un porvenir. A la meva vera, entre els meus braços, amb un petó a l'ànima i a la boca un ardit. Estic farta de pallassos que no saben viure. Deixa de banda la teva merda i solsment fes-me feliç. No demano molt, de veritat, solsment els teus petons sobre meu, un tros dels teus somnis i un somriure per mi. Mai aprenc, sempre dono amor. Em veig al mirall, dono fàstic, o això és el que hi ha al meu voltant. Amb aquests pensaments em costa viure. És culpa meva, doncs, perquè és el que notes quan estàs a prop meu. Et trobo a faltar, no et veig, no t'escolto, no sé on ets. Què fas? Amb qui parles? A qui has estimat? A qui estimaràs? Tot és mentida, solsment vull amor, ni desig, ni sexe, solsment el teu calor. Estic perduda sense tu, però tu vas elegir. Maleït ego de merda, maleït sense viure. Ja no vull ni arreglar-me, per què perdre el temps? Si igual el meu cos és deforme i la meva ment un turment. Estic ferida, estic danyada, solsment sóc un tros de carn que porta un cor com a estendard i un amor avisal. No puc fer res per canviar. Solsment sóc aquest cos amorf que ja no pot ni caminar. No tinc ànims per llevar-me ni per somriure, perquè no em veus, per què no m'estimes, per què no m'elegeixes a mi? Per què no em cuiden ni m'estimen? Què cony tinc en mi? Ah, sí, és clar. Soc lletja, soc tonta, soc grossa, soc res per tu. El meu amor és l'únic que tinc i ni tan sols puc aspirar que això t'arribi a tu. M'arrastro com si fos un cuc i això que no tindria que fer-ho perquè en realitat no sóc res tan dolent. Encara que canso amb el meu dolor, això sí. Em sento malament. Sempre caic cavall. No puc avançar, vull canviar tota la merda. Tinc por de que em vegis, no vull veure a la teva cara la decepció. Com tants altres a la meva vera, em veuen la cara i és un adeu. Et somio, et penso, et trobo a falta. Tinc un tros de la meva vida en el meu matalàs. L'altra part està dormida i si a casa es desperta, tanca els ulls de nou per dormir com un liró. No he tornat a veure tant Morfeu, o això crec, jo no ho sé. Solsment recordo quan patia, pensant que estaves amb un altre, estimant un per què. Ja no és el mateix, potser abans era pitjor. No és intens, però persisteix. M'emociono i somio, pateixo i ploro. I gairebé tot és un sopor.